Avui, a Aula LEAC parlarem dels itineraris de formació específics que es fan a l'Institut Llobregat i a Peles Mestres, i coneixerem a dos dels seus alumnes. A la secció d'Aula en Aula, acompanyarem els alumnes de l'escola Bernat Desclot durant la visita a l'exposició 50-50 del Museu de l'Hospitalet. Us oferirem un nou capítol de la plaça de les llengües, dedicat a l'ICBO. Estrenarem una nova secció, EOI LEAC Explorers. En col·laboració amb l'Escola Oficial d'Idiomes, algun dels seus alumnes ens faran un recorregut per l'art urbà de l'Hospitalet. A la secció A Fons, us presentarem l'Oficina Municipal d'Escolarització i per què és tan important la seva feina. A la secció Aula News, us presentarem l'Espai Familiar Sabatetes i sabrem quins infants acompanyaran els Reis Mags a la cabalgada. I per acabar, a la secció A mi m'agrada, tres alumnes de l'Escola Provençana ens recomanen llibres. Comencem! Benvinguts a Aula LEAC. Els instituts Llobregat i Apeles Mestres fa uns anys que ofereixen itineraris formatius específics, uns cicles de formació professional adreçats a joves amb necessitats educatives específiques. Avui volem conèixer amb més detall aquests cicles, quina formació ofereixen i quines activitats desenvolupen els seus alumnes. Per això tenim amb nosaltres a la Rosa Maria García i al José Manuel Tarán de l'Institut Llobregat i a la Mercè Farrés i Laura Martínez de l'Institut Apeles Mestres. Moltes gràcies als quatre per acompanyar-nos. El primer que m'agradaria és que ens expliquéssiu què és un IFE, qualsevol de vosaltres. Bueno, sí. Si vols començar sí. Jo. L'IFE és una formació professionalitzadora que està adreçada a joves a partir de 16 anys amb una discapacitat intel·lectual lleu o moderada o amb un TEA associat, un trastorn d'aspecte autista. Bueno, l'IFE té com una doble vessant, una part professionalitzadora per preparar l'alumnat a la seva tasca laboral i per una altra banda una feina de transició a la vida adulta per dotar-lo d'autonomia pròpia i poder doncs, viure en plenitud la seva vida adulta. Com s'accedeixen a aquests cicles? Bueno, els requisits han de tenir un informe per part de l'EAP, no? De necessitats educatives específiques, i el criteri més important és l'edat i tenir aquest informe, no? Perquè són alumnes que ja han tingut a la primària o ja a la secundària un suport intensiu, no? Normalment venen de CIEs, no? O que... Expliqueu-nos què és el CIEs, per qui no sàpiga què són els CIEs. CIEs és un recurs que tenen els instituts d'educació secundària per a alumnat que necessiten aquest suport més intensiu. Llavors són joves que estan fent secundària, amb el suport d'un CIE i llavors necessiten un informe d'aquest CIE per poder accedir a aquesta formació. Sí, aquest informe es pot haver fet en qualsevol moment de l'escolarització de l'alumnat. Aleshores, bueno, són alumnes que graduen o no graduen en l'ESO, preferiblement són alumnes que no han pogut graduar i doncs, els ofereix aquesta oportunitat de continuar els seus estudis amb aquests estudis. Clar, són alumnes que que tenen dificultats, no, a l'hora de cursar un cicle de formació professional ordinari. Uh-huh. Llavors és una formació professional adaptada. Expliqueu-nos en què consisteixen, són dos IFEs diferents, tant el del Llobregat com el de l'Apeles. Comencem, si de cas, per l'IFE de l'Apeles Mestres. Des de quan el feu i en què consisteix? Quina mena d'orientació professional doneu? Nosaltres, aquest és el quart curs acadèmic que tenim més quatre cursos, i el perfil és d'auxiliar de manteniment i instal·lacions esportives, i preparem l'alumnat doncs, per poder oferir aquestes tasques de suport a encarregats i encarregades de manteniment en qualsevol tipus d'instal·lacions, d'atletisme, poliesportius, i amb tasques doncs, de preparació de material, control d'elements de seguretat, acompanyament d'usuaris, neteja... Bueno, una mica aquest seria el perfil que nosaltres uh-huh. oferim. I en el cas del Llobregat? El cas nostre, el perfil és d'auxiliar en vendes i atenció al públic. No? Llavors, bueno, se les prepara també bueno, les sortides professionals. Hem de dir
que l'IFE, vale, sí que t'acredita un certificat de professionalitat, t'acredita unes competències professionals, que en el nostre cas és d'auxiliar de comerç. Vale? Uh-huh. Llavors poden treballar, doncs, no, José, d'auxiliar de magatzem, en una botiga, reposadors... Bueno, tallers de reprografia, actualment tenim alumnes a biblioteques, tenim alumnes a empreses de papereria, de rotllo de ferreteries més industrials, o sigui, el ventall és molt ampli. Uh-huh. O sigui, tot relacionat amb atenció al públic, però sobretot també focalitzem una miqueta en tasques de reprografia, atenció al públic i reposició, i gestió del magatzem. T'anava a preguntar precisament això, no? Sí. Quines matèries o quines qüestions s'ensenyen durant... Són 4 anys, oi? Tant sí. l'IFE de Pelles com són el vostre? Són 4 anys de durada i hi ha, bueno, com en qualsevol formació professional, no hi ha assignatures, no? Són, el currículum s'estructura per mòduls professionals que tenen assignades unes hores, no? Uh-huh. Llavors hi ha com 3 subgrups, no? Els mòduls de transició a la vida adulta, no? Que es treballa tot el tema de l'autonomia personal i social, no? A més de la participació a nivell comunitari, vale? Que també fem projectes en aquest sentit. Després, uns mòduls d'apropament a l'activitat laboral, no? Que és més conèixer el món de l'empresa, l'organització d'una empresa, bueno, pues el tema de com es treballa, no? Les empreses. I després els mòduls específics, que José és un dels professors junt uh-huh. amb el Paco, no? Que és un altre professor tècnic que tenim, i es treballa, pues, tot el tema d'atenció al públic, preparació de comandes, reprografia... Uh-huh. Clar, hem de dir que el nostre perfil és bastant ampli, no? Perquè és auxiliar en vendes, atenció al públic i també reprografia. Uh-huh. No sé si vols afegir alguna cosa, José. No, això, sobretot, en el meu cas, dono les especialitats una miqueta d'introducció al merchandising i al màrqueting per una miqueta poder ubicar els alumnes dins de l'espai i com poder treure un màxim rendiment. També dono suport a les assignatures més a nivell d'atenció al públic, de preparar-los per al dia a dia amb clients nous, empreses, el dia a dia. I després l'altre company fa més assignatures relacionades amb la gestió de magatzems i en la gestió de tallers de reprografia, uh-huh. tot el procés d'un taller de reprografia. El Llobregat ens han explicat una miqueta quines són les sortides, les possibles sortides professionals d'aquest IFE. En el vostre cas, és només manteniment de poliesportius o manteniment de quina mena d'instal·lacions? Sí. Bueno, està més adreçat a instal·lacions esportives, però podríem ampliar una mica aquí, potser, però el principal objectiu són instal·lacions esportives. Uh-huh. També treballeu, ells li posen molt d'èmfasi en tota la feina de parlar en públic, no? Sí. I en el vostre cas potser no treballeu tant això. No, també es treballa perquè a les instal·lacions esportives també els usuaris que hi van també treballem això, habilitats per d'atenció al públic i tot lo de la part més tècnica de petites reparacions, material, tot això. Uh-huh. Parlàveu també de que hi ha un seguit de matèries, assignatures, com li vulgueu, no es mòduls, diuen així, mòduls. Sobre formació per a la vida adulta, no? Uh-huh. No, em sembla que tu fas un d'aquests mòduls. No, jo sóc tècnica d'integració i faig acompanyament a alumnat, famílies, a l'equip docent també, i seguiment de pràctiques. Uh-huh. I aquests mòduls ho fan les orientadores i sí, fan, com ha dit la Maria Rosa, transició a la vida adulta i fan coses com... Fem comunicació i habilitats sí. interpersonals, vida saludable, participació ciutadana... tots aquests mòduls que uh-huh. és que en molts casos són alumnat que persones que han tingut un difícil accés, no? Que no se'ls facilita i que tenen les condicions diferents per accedir a molts d'aquests recursos i els hem de proporcionar les eines perquè ho puguin fer de manera autònoma. Uh-huh. Una part d'aquesta formació són les pràctiques. Les pràctiques no sé si es fan ja l'últim any o... L'últim any. Com norma general es fa el quart curs uh-huh. que té la característica de que els alumnes només assisteixen a l'escola 2 dies, que és dijous i divendres. Uh-huh. Aleshores, dilluns, dimarts i dimecres està destinat perquè els nois i noies puguin anar a fer les pràctiques. Uh-huh. Pues, fa uns dies vam acompanyar un alumne de cadascun dels centres en les seves pràctiques, hem parlat amb ells i hem muntat aquest petit reportatge, anem a veure com els hi van les pràctiques.
Estic estudiant l'itinerari formatiu específic allà, a l'Institut Llobregat, però aquest any, com que són pràctiques, doncs dilluns, dimarts i dimecres estic aquí per la tarda i dijous i divendres estic a l'institut. Els primers dies que va venir li vam deixar una mica el seu aire perquè es familiaritzés amb la biblioteca, amb l'entorn, amb els llibres i amb l'equip. Van passar uns dies, aleshores el que vam fer és fer un horari amb les tasques que ens podia, que ell podia fer. Endreçar llibres, col·locar-los, magnetitzar-los, fer baixes, o sigui, es fan baixes a llibres que, o sigui, per exemple, la informació està desfasada o jo què sé, que estiguin trencats, saps? Ens ajuda a fer sobres per les escoles, ens dona suport al préstec també, també ens ha ajudat a muntar exposicions que han vingut aquí a la biblioteca. M'agrada perquè, o sigui, a mi m'agrada molt llegir, m'agraden els llibres i des de sempre les biblioteques. Molt bé, l'Oriol ho fa superbé, s'ha integrat superbé, és superespavilat, sap moltíssim, pregunta moltíssim. Molt bé, una superbona experiència. Bueno, estem al poliesportiu municipal Gornal, és un equipament municipal de l'Hospitalet. El Víctor és, bueno, un alumne en pràctiques de l'Institut d'Apel·les Mestres. Ell aquest any finalitza el curs i les pràctiques les està fent aquí al Gornal. Estic fent pràctiques aquí en el poliesportiu de Gornal i, bueno, i les pràctiques estan anant molt bé i estic molt content amb la meva companyia i el meu recorregut. Són pràctiques de manteniment, també fa suport a la neteja, però sobretot fa manteniment. Llavors ve tres dies a la setmana, fa quatre hores cada dia la jornada. Arribo aquí a les 9, en canvi em poso l'uniforme i després faig tareas de manteniment segons el que em diga el Fran, el meu company de manteniment. Per exemple, una tarea que vaig fer és pintar un trosset de sostre, perquè estava trencat i el vaig pintar i el vaig arreglar. Per exemple, avui, dimarts, està preparant les porteries per fer la pràctica esportiva perquè aquesta tarda toca futbol sala. Posar les porteries, posar el camp perquè després vinguin els col·legis a fer esport aquí al poliesportiu. És un crac, estem encantats amb ell. Ja veuràs, sempre està somrient, predisposat a ajudar, a fer qualsevol cosa. És molt inquiet, necessita estar sempre ocupat, sempre ajudant. De fet, se li queden curtes les hores que fa i sempre demana de fer més. Inclús vol venir a les tardes, l'hem de frenar de vegades. Perquè faig moltes coses diverses i em fa molt feliç participar en les activitats del poliesportiu i fer companyia i ajuda als meus companys i als meus treballadors d'aquí. Ja coneixia i estic molt content perquè ja coneixia i feia esport aquí i de tornar a aquest poliesportiu després de fer l'esport és molt bonic. Fer esport i després fer les pràctiques aquí és molt bonic. Sí, que estem encantats i, bueno, esperant que això doncs, posi en pràctica tot allò que han treballat a l'institut i que al final valgui d'això, de poder integrar-se i tenir una sortida laboral, si pogués ser. Hem vist que els vostres alumnes estan molt contents de fer les pràctiques. Sí. A part que ells estiguin contents, per què és important fer aquestes pràctiques? No sé, per, en el doncs vostre és cas. Important perquè ho experimenten al lloc de treball real i posen en pràctica coneixements tècnics que han anat assolint durant aquests anys a l'institut. Vosaltres? I és la primera presa de contacte amb el món laboral i crec que és un pas superimportant i com bé ha dit la companya, és el moment en el que demostren tot el que han après en 4 anys. Una part important
és després les sortides laborals que té aquest cicle, perquè si ho he entès bé, el que es vol és que aquest tipus de joves puguin inserir-se en el món laboral, no? Com està el tema? Em sembla que no està molt bé, que potser hem de fer una crida una mica. Sí. No sé qui vol. Voleu començar vosaltres? Bueno, poder millorar sí, els companys. Sí, nosaltres vam ser de la primera promoció perquè vam començar el curs 16-17 i ja aquest curs és el 6è, vale? I hem tingut bueno, 3 promocions, no? Amb aquest curs sí. Serà la quarta. Llavors sí que bueno, la nostra preocupació és el nivell d'inserció, perquè d'aquestes 3 promocions anteriors és que no hi ha hagut una inserció laboral. Mm-hmm. Vale? Llavors pensem sí. Que hi ha d'haver-hi un compromís, no? Per part de les empreses i de l'administració pública també, no? Per després la contractació, perquè és un itinerari de 4 anys de durada, no? Que bueno, pues hi ha un acompanyament, no? En el procés maduratiu de l'alumnat i bueno, que es treballen de manera molt progressiva, no? I gradual totes les competències, i si després està ja, no? Després de les pràctiques que no hi ha una continuïtat, doncs, bueno, és el que sí que els fem un seguiment, no? Uh-huh. Un cop acaben l'IFE, pues les fem un seguiment, una orientació, també els derivem, no? A serveis d'intermediació laboral, no? Específics i tal, també amb l'Ajuntament, no? Tenim aquest suport, però després, clar, no hi ha una voluntat de contractació, no? Uh-huh. Tot i que hi ha una legislació, no? I la legislació determina que un percentatge... Sí, un 2%, no? Un 2% del personal ha de ser per integrar aquest tipus de persones, no? Sí, però en molts casos, bueno, és el que passa, o no es compleix, o potser busquem perfils amb discapacitat que potser no sigui tan... acusada o no, també és veritat que hi ha molt d'estigma, no? amb aquest tipus uh-huh. d'alumnat, i que ja hem vist que els estem preparant per treballar en empresa ordinària, l'IFE està pensat per treballar en empresa ordinària, i en molts casos es pensa que no poden desenvolupar les tasques que se'ls encomanen, i no és així. De fet, bueno, ho hem vist en el vídeo, que poden fer les tasques perfectament com qualsevol altra persona, no. I per això els estem preparant cada dia. Uh-huh. Potser comentàvem abans d'entrar que potser les administracions són les primeres, no? Les empreses privades també, però potser les administracions haurien de donar exemple, no? Clar. Sí. Que hi hagi aquest acompanyament, no? Perquè són alumnes que necessiten aquest, no? Seguiment, aquest acompanyament, i jo penso que l'administració pública ha d'apostar perquè si s'han creat aquests estudis, no? Que fins ara no, i que cada vegada hi haurà més demanda, vale? Perquè bueno, pues hi ha aquesta necessitat. I en una ciutat, no? Com tan gran com l'Hospitalet. Sí, molts serveis, no? Públics que, on poden estar els nostres alumnes treballant. Uh-huh. A banda d'aquesta crida a que, bueno, que es faciliti la seva integració en el món laboral, no sé com està el tema de l'oferta i la demanda. Aquí a l'Hospitalet són dos cicles, però és que no hi ha molts a Catalunya. Nosaltres vam començar la primera promoció, eren 8, i ara actualment em sembla que som 56 IFES en tota Catalunya. Vale? Llavors, cada curs s'oferten 12 places, uh-huh. vale? Perquè el màxim d'alumnat són 12 alumnes per grup. De moment, bueno, quasi totes les alumnes que han fet preinscripció, en el nostre cas, han entrat. Uh-huh. Vale? Sí que el curs passat em sembla que van haver-hi dues persones que van quedar en la llista d'espera, bueno, però la majoria han entrat. Però clar, perquè els estudis no eren molt coneguts, no? Conforme, no? I allí més, clar, uh-huh. hi haurà més demanda, llavors sí que això també, no? S'haurien d'ofertar més places en diferents instituts. Uh-huh. En el vostre cas, no sé com està el tema oferta i demanda. Doncs més o menys igual, eh? La gent que ha preinscrit, gairebé sempre ha entrat tothom, sí. El número de places és igual, són 12 per curs, i el que sí que veiem és això, que a mesura que hem anat avançant cursos, quan vam començar fa 4 anys, vam tenir molt pocs alumnes, i ara aquest últim primer doncs sí que hem omplert, no? I això es va veient, suposo que es va coneixent, els EAPs també poden orientar cap aquí perquè també ho coneixen millor, i també les famílies, que jo penso que cada cop més tenen accés a aquesta informació i poder també triar lliurement els estudis dels seus joves. Quin és el feedback amb els alumnes, vosaltres que treballeu directament amb ells? A nivell dels estudis en general o de... Sí, del que aprenen, de... Bueno, clar, és un perfil d'alumne que moltes vegades quan arriba a les nostres mans
arriba amb una certa desconfiança del que ha viscut en el tema estudis fins a aquell moment. I sí que és cert que a mesura que van passant els cursos i tot això, veus que agafen confiança, que et transmeten que han après, això li aporta la confiança per després afrontar, per exemple, el repte de fer les pràctiques. Per la nostra part, crec que a nivell d'alumnes sí, estan tots molt contents. Quan hi ha vacances, sí. Diuen, sí. Jolín, sí. Ostres, ara no venim, no? Sí, sí estan molt contents. Hi ha molta vinculació, no?, del professorat amb l'alumnat. Sí. El nostre també, l'experiència és molt positiva i els alumnes, quan arriben a les nostres mans, com ha dit ell, o sigui, venen d'entorns que potser no han estat tan integrats i aquí es troben amb iguals i fan amistats i es desenvolupen com a persones i amb total confiança. Els hi donem el seu espai, per ser. Tenen relació amb els altres alumnes dels altres cicles o...? S'intenta des de part... dels instituts i sobretot des de, en el nostre cas des de l'IFE, el que passa que és complicat. A més, en el nostre cas, per exemple, estem compartint centre amb especialitats d'FP que no tenen res a veure amb la nostra especialitat. Aleshores, a l'hora de poder fer algun tipus de col·laboració en algun tipus de projecte comú, és molt difícil en aquesta part. En el vostre cas sí que hi ha una mica de vinculació, no? De les FPs i també de poliesportius, sí. No? Sí, bueno, nosaltres estem, en el nostre centre també s'ofereix FPs relacionades amb el condicionament físic i monitoratge a l'aire lliure, i sí que fem algunes activitats conjuntes, també tenim la sort que tenim l'ESO i batxillerat, i sí que fem doncs, alguns projectes conjunts, també les festes que organitzem, doncs, nosaltres participem en elles i ajudem i participem, i també doncs, amb altres IFES puntualment d'altres llocs, doncs, amb el Llobregat doncs, no ho hem fet encara, no, que no hauríem d'animar-nos i fer-ho, però sí que hem fet doncs, trobades, hem visitat altres centres i hem col·laborat amb alguns altres projectes. Doncs moltes gràcies als quatre per acompanyar-nos avui, per explicar-nos què és un IFE i tornem a fer una crida des d'aquí, de que esperem doncs, que empreses i administracions coneguin aquests IFES i aquests nois que surten tan ben preparats i que doncs, vulguin contractar-los, no?, i donar-los aquesta sortida professional que és el que necessiten. Gràcies per l'estat de vosaltres. Fins al mes de gener es pot visitar al Museu de l'Hospitalet l'exposició 50 objectes per 50 anys. Les escoles també poden conèixer tot allò exposat i quin paper ha tingut a la història de la ciutat. Hem acompanyat els alumnes de l'escola Bernat Desclot durant una d'aquestes visites. Ens n'informen els nostres companys Marta Montal i Cristian Fernández. El Museu de l'Hospitalet està immers enguany en la celebració del seu 50è aniversari i ho fa amb l'exposició 50 objectes per 50 anys. Durant aquests mesos, molts alumnes l'han pogut visitar i nosaltres el que fem avui és acompanyar-los. De tot això en parlem amb la Giselle, que és educadora. Hola, Giselle. Hola, què tal? L'activitat que estan fent avui els nois i noies, en què consisteix? Doncs la idea és que siguin ells, els investigadors i investigadores d'aquesta història. Llavors el que fan ells és investigar uns objectes que són part de la història de l'Hospitalet i ells han d'estirar del fil d'aquest objecte, fer-los preguntes i bé, veure què succeeix amb la seva vida, com el relaciona amb el present, amb el passat i què ens explica sobre el seu dia a dia. Quin és l'objectiu final de tota aquesta activitat? Bueno, doncs que vegin que el museu està fora de les parets també, que de fet el seu carrer, el metro, les cases, qualsevol cosa que vegin en el seu dia a dia és part de la seva història i els ajuda a comprendre el que veuen cada dia, el seu present, de fet. Això s'engloba en aquesta exposició dels 50 objectes 50 anys, no? Una miqueta què hi ha en aquesta mostra? Doncs és un recorregut bastant dinàmic, bastant complet. Són unes peces que mai s'havien juntat totes, mai s'havien saludat entre elles, perquè venen de diferents entitats, museus o particulars. I el que fan és un recorregut d'això des de la prehistòria, des dels molars de mamut fins a les plaques de la Guerra Civil, que ens fan unir tot aquest recorregut més cronològic de què ha passat a l'Hospitalet. Quan venen els nois i noies de les escoles, ells ja coneixen una miqueta la història de la ciutat, no? Una miqueta, quin és el punt de partida que us trobeu?
Doncs ells estan acostumats a conèixer l'arqueologia, els objectes, però aquí el que descobreixen sobretot és a unir tot això que fan a l'escola i que veuen amb la seva pròpia història. O sigui, de fet, ells coneixen algunes cosetes del que han visitat amb l'escola, que han fet a l'escola, però aquí uneixen la realitat més material amb la història que estudien. I ho fan en primera persona, eh? Es converteixen en investigadors en, per un dia. Sí, sí, i arqueòlegs sense embrutar-se, això sí. Molt bé, encara queden uns dies, no?, per poder venir a veure l'exposició a la gent des de casa. Els convidem a que vinguin? I tant, per favor. Molt bé, doncs aquí els esperem a tots, eh? Moltes gràcies, Gisè. A vosaltres, gràcies. Molt bé, doncs hem vist en què consisteix aquesta activitat i ara anem a veure com els hi va en els nois i noies en la seva tasca d'investigadors i ho fem primer amb aquest grup d'aquí. Anem a descobrir quin objecte tenen i què és el que han pogut trobar a dins d'aquesta caixa que els hi han donat aquí al Museu de l'Hospitalet. I ho fem amb en Mateu, que és el portaveu del grup. Expliqueu-nos quin objecte us ha tocat. L'objecte que ens ha tocat és un kit de costura. Està fet de plàstic. És del present, però té moltes coses del passat. Molt bé, quina relació heu trobat que té amb el passat de la ciutat? Que abans era, bueno, ara també és una fàbrica des del 1920 i també és una part d'institut del 2015. Això, veiem aquestes fotos de la Tecla Sala, de l'institut. Vosaltres ja coneixíeu tota aquesta història o és nova per vosaltres? És molt nova. Molt bé, us està agradant l'activitat, això de fer d'investigadors? Sí, molt. Molt bé, doncs, nois i noies, moltes gràcies, us deixem seguint investigant. No sé si havíeu vist alguna peça com aquesta abans alguna vegada, eh? No. Molt bé, doncs aviam què és tot el que en podeu obtenir d'aquesta peça. Que vagi molt bé la cerca. Molt bé, aquest és un dels grups que tenim aquí treballant al museu, però no és l'únic, han fet fins a 4 grups d'aquest quart de primària de l'escola Bernat Desclot i el que fem és veure quina és l'altra peça que els hi ha tocat a un dels grups que estan aquí treballant, acompanyeu-vos, aviam com els hi va la seva recerca. En parlem amb en Pol, que és el portaveu del grup. Pol, quina peça us ha tocat a vosaltres? Ens ha tocat una herradura de cavall, que està molt oxidada i que té petits trossos de sorra per a dalt. Molt bé, quines preguntes us heu fet sobre aquesta peça? De què material està fet, també de... Bueno, moltes coses més. I heu trobat ja quina relació té amb l'exposició d'aquí del museu? Que s'anava amb festes amb els cavalls i tenien aquesta herradura. I vosaltres ja coneixíeu tota aquesta història o és nova? És nova, per mi és nova. Molt bé, i què us està semblant l'activitat? M'està semblant molt guai. Vosaltres ja havíeu vist alguna cosa? Jo sabia menys o menys, me'n sabia una mica, però no tant, perquè vaig muntar cavall i el vaig veure i em va explicar una mica. Molt bé, i què us sembla això de poder conèixer més coses sobre la vostra ciutat? Em sembla molt interessant. Doncs molt bé, nois i noies, que vagi molt bé la vostra cerca i segur que apreneu molts coneixements nous. Núria, ja ho heu vist, que amb aquesta activitat els nois i noies aprenen moltes coses sobre la història de la ciutat i aquells que també en vulgueu aprendre ho podeu fer aquí visitant l'exposició del Museu de l'Hospitalet aquí a l'edifici de l'Harmonia. Aquesta setmana us oferim un nou capítol de la secció La plaça de les llengües, que fem en col·laboració amb el Centre de Normalització Lingüística de l'Hospitalet. En cada capítol, un alumne de català d'aquest centre ens parla de la seva llengua materna. En aquesta ocasió us presentem l'Igbo. Hola, em dic Raymond, vaig néixer a Nigèria. La meva llengua materna és l'Igbo i ara estic estudiant el bàsic 3 de català. Els Igbos són una comunitat originària de la regió de Biafra, al sud-est de Nigèria. Parlen una llengua nigerocongolesa que té entre 18 i 30 milions de parlants i que és una de les tres llengües autòctones més parlades al país. De fet, Igbo significa autòcton. Té una gran varietat dialectal i és un exemple de contínuum lingüístic, és a dir, cada dialecte s'assembla molt al del seu costat.
El 1939 es va crear una varietat estàndard basada en dos dels dialectes principals, però el 1970 l'Associació per a la Promoció de la Llengua i la Cultura Igbos va modificar-lo perquè fos més intel·ligible per tots els parlants de la llengua. L'ortografia és de base llatina i fa servir accents diacrítics per marcar les diferències d'entonació. Actualment, l'Igbo és una de les llengües oficials de Nigèria, conjuntament amb la llengua colonial, l'anglès, que predomina en l'educació i les altres esferes socials. Es calcula, però, que en total en aquest país s'hi parlen més de 500 llengües. Segons l'Institut d'Estadística de Catalunya, actualment hi ha cap a 480 nigerians que viuen a l'Hospitalet, però es fa molt difícil saber quants pertanyen a la comunitat Igbo. Molt bé, i per què t'agrada estudiar català, Raimon? M'agrada estudiar català per poder parlar amb els nadius i també per aprendre més de la cultura catalana. I parlant del català, quina és la primera paraula que vas aprendre? La primera paraula que vaig aprendre en català és sortida, quan vaig arribar a l'aeroport. Com es diu en Igbo? Hola, adeu i gràcies. Hola, es diu Ndewo. Adeu, es diu Kaode. Gràcies. Gràcies, es diu Dalo. Molt bé, genial. I ens podries dir també tres paraules en Igbo i què signifiquen? Umri vol dir menjar. Kedu Kaimere vol dir com estàs. I Ogbenye significa pobre. Aleshores, ara ens podries dir en Igbo per què t'agrada viure aquí, a l'Hospitalet? Home, serem i vin a l'Hospitalet. Makana obo obodo na anabata, ọtụtụ omenala, bụrụkwa ebe ndị oyim na ụmụnne m bi. Molt bé, no hem entès res, però ens imaginem que és molt positiu. I l'última pregunta de totes, Raimon. Ens podries dir un proverbi, una expressió en Igbo i el que significa? Hi ha un proverbi que és Egbeberu ugoberu, nke si beye ebena, kankukwaya, que vol dir viu i deixa viure. Avui estrenem una nova secció. Es tracta d'un espai en col·laboració amb l'Escola Oficial d'Idiomes de l'Hospitalet, que hem titulat EOILH Explorers. En cada capítol, alumnes del nivell C1 de francès i d'anglès ens presentaran en aquests idiomes una obra d'art de carrer de la ciutat. En aquest primer capítol, la Judit i el Víctor ens parlaran del mosaic La Torrassa Florida, de Nevenka Pavic, i el Didac i la Marta ens donaran informació sobre el mural de l'Aviadora de la Florida, una obra de Vic Toy. Si voleu veure els vídeos amb subtítols en la versió original, ho podeu fer a la pàgina d'Aula LH, al nostre portal lhdigital.cat. Bonjour, Ivan. Bonjour, Judit. Je t'ai contacté parce que le professeur Lopez m'a dit que tu sais beaucoup de choses sur l'art ouvrant à l'Hospitalet. De fait, je lis ton travail de recherche et il est excellent. On peut voir percevoir que le mosaïque mural La Torrassa Florida est ton favori. Qu'est-ce que tu as ressenti quand tu l'as vu la première fois? La première fois que je l'ai vu, je me suis demandé pourquoi l'auteur l'avait situé dans la rue. Je pensais que les gens n'allaient pas la respecter, mais ça a été tout le contraire. J'ai compris que l'art ne devait pas être qu'à l'intérieur des musées. Par ailleurs, j'ai beaucoup aimé les couleurs utilisées et les différents types de fleurs. Selon toi, pourquoi l'auteur a choisi cet endroit? L'auteur a choisi ce lieu de façon intentionnelle, pour changer l'atmosphère du quartier. L'Hospitalet est une grande ville avec beaucoup de gens, de nombreux immeubles et par conséquent beaucoup de bruit. Cette œuvre est une façon de remettre de la nature dans l'environnement urbain, même si c'est de façon symbolique. Est-ce que tu crois qu'on pourra voir plus de mosaïques de cet auteur? L'artiste Nevenka Pavic travaille dans un atelier d'artiste à l'Hospitalet et continue à créer de nouvelles œuvres. Pour elle, la participation des citoyens est essentielle. C'est une façon de créer du lien et de travailler le vivre ensemble, la cohésion sociale.
À mon avis, grâce à ce genre d'initiative, l'Hospitalette est une ville plus belle. J'aimerais voir ce type d'œuvres dans d'autres villes. Et vous, est-ce que vous aimeriez voir plus d'œuvres de cet auteur? Bon, je ne connais pas bien son travail, mais la technique de la mosaïque me fait penser au modernisme que j'aime bien. C'est pour cela que je me revois de nouveaux mouraux. Et merci Yvan pour toutes ces informations. Merci à vous. Freedom, strength and joy. This is the name of the mural we are going to enjoy today. It's a large format mural created in 2018 by the artist Bitoy. It's a piece of public art made in one of the blocks of buildings in the Florida neighborhood. The mural shows a young girl dressed as an aviator surrounded by large, brightly colored flowers. But who is that girl? What is she doing here? First of all, we need to know why Bitoy painted this mural in La Florida. This painting has been promoted by the City Council. It's one of the various actions carried out in the Integrated Urban Regeneration Plan called Las Planas Bloques Florida to improve the condition of these neighborhoods as they are often affected by social problems of various kinds. Before starting with the mural, Bitoy arranged four sessions with women of the neighborhood. The aspects that emerged most strongly were the need to fight for the future of La Florida, as well as the desire to highlight the strength and entrepreneurship of women in this neighborhood. So, they decided that the chromatic range should be lively and colorful, and that the image should transmit hope and values such as the freedom, community, and wild power of the neighborhood. All this explains the flowers and the brilliant colors, but we still don't know why we have a young girl there. Bitoy's artworks are mostly based on old photographs of prominent women. Most of these women are female icons from the 1920s and 1950s. She usually paints images that appear to the viewer as dreamy, mysterious, and melancholic. But who is that young girl? She is Amelia Earhart, the first woman who crossed the Atlantic Ocean driving a plane. Bitoy explained that she chose this girl as a metaphor that represents the willingness to fight for change, the freedom to be what one wants to be, and the possibility of deciding one's own future, that is, the ability to set goals to achieve them. Furthermore, the girl is a symbol of the rejection of violence and sexism. But does the result of the mural perfectly reflect the will of the residents of La Florida? According to some authorities in urban art, the truth is far from the official version. They claim that this mural is artistically impressive and the execution is perfect, but the participation of the neighborhood and especially the women there was not that significant. Besides, La Florida is a multicultural neighborhood, and mural art is an opportunity to bring together people of different origins and ways of thinking. Maybe the mural should have represented girls of different cultures that have achieved important things for these communities, girls who were significant for the community. Otherwise, Bitoy could have chosen a girl who had fought for La Florida, like Ana Díaz Rico, for example. In spite of all these proposals, the mural is really beautiful, and we strongly recommend you to visit it. Mm.
La matriculació escolar fora del període ordinari, allò conegut com a matrícula viva, és un fet molt rellevant a la ciutat i que en ocasions suposa superar les ràtios establertes a escoles i instituts. Precisament fa uns dies l'Ajuntament va anunciar que s'obrien nous grups en diversos centres per fer front a aquesta matrícula viva. Avui us volem presentar un servei que és molt important per a la gestió d'aquestes matriculacions, l'Oficina Municipal d'Escolarització. És un reportatge de la Marta Montal. Aquesta família acaba d'arribar a l'Hospitalet i necessita escola per la seva filla. Per això ha acudit a l'Oficina Municipal d'Escolarització. Des d'aquí es tramiten les sol·licituds dels infants que han demanat plaça un cop s'ha acabat el termini de matriculació. Quan una família necessita una escola fora del període de prescripció, perquè bueno, el període de prescripció normalment comença el mes de març i bueno, hi ha un termini per presentar sol·licituds, després les persones que no han vingut majoritàriament és perquè venen a viure a Hospitalet per primera vegada, llavors han de demanar una escola i han de passar per la nostra oficina. Funcionem mitjançant cita prèvia. I aquí fan la primera entrada, diguem, per demanar l'escola. Una vegada ja hem vingut aquí a fer la sol·licitud, nosaltres des d'aquí, des de l'OME, la tramitem amb el Departament d'Educació, amb la Comissió de Garanties d'Admissió, que és l'òrgan que s'encarrega d'estudiar totes les sol·licituds. Llavors, el funcionament és que, bueno, primer es mira l'escola que ha demanat la família, i si és possible, i si no és possible, doncs es busca una altra escola de preferentment de la mateixa zona que han demanat. Bueno, habitualment les famílies que s'adrecen aquí a la OME solen ser la majoria gent que ve a viure per primera vegada al municipi, aquí a Hospitalet. La majoria són persones que venen de fora del país, però també hi ha trasllats dintre de gent que ja està escolaritzada aquí a la resta d'Espanya o aquí a la comunitat, doncs necessiten una escola per trasllat a domicili aquí a Hospitalet, doncs es tramiten igual. O sigui, no es fa cap diferenciació vinguis d'on vinguis, sinó que si algú necessita una escola a Hospitalet, doncs té garantida una plaça escolar aquí a Hospitalet. Durant la pandèmia, els registres de matrícula viva havien descendit notablement, però en els darrers mesos han tornat a augmentar. Ja són 2.087 alumnes els que han demanat plaça per a ser escolaritzats a la ciutat fora del període de matriculacions, una xifra que encara anirà augmentant, sobretot al gener. Tradicionalment, el període de rebre més sol·licituds torna a ser el mes de gener, perquè normalment sempre els països de fora, sobretot de Sud-amèrica, acaben l'escolarització allà i venen aquí venen a viure aquí. Llavors, clar, com venen a mig del curs escolar, doncs necessiten una escola. Doncs es nota també un increment de sol·licituds d'escolarització. Normalment, al final de curs, i algun curs en les èpoques de més sol·licituds, podria ser fins arribant als 2.500 o així. Sí que al ritme que anem ara, pues, potser que passem aquesta xifra. Aquests registres de matrícula viva han portat a obrir per primer cop 5 nous grups d'infantil i primària amb el curs ja en marxa, per no sobrecarregar unes ràtios que ja superen el topall general. En concret, s'han obert 2 grups d'infantil a l'Escola Pau Vila i l'Escola Màrius Torres, un segon de primària i un sisè a l'Escola Pau Casals i un grup de cinquè a l'Ernest Lluc. Responen a la realitat de la nostra ciutat, no? Amb una matrícula viva que durant els anys de pandèmia, els 2 cursos de pandèmia es va aturar i que torna a agafar doncs, el ritme dels anys anteriors, no? El curs 2019, el 2018. Estem parlant de més de 2.000 alumnes que des de que es va tancar el període d'inscripció ja ens han demanat moviment i arribar a la ciutat. I per no pujar les ràtios, la proposta que fa el departament doncs és incrementar amb 5 grups nous a diferents centres de la ciutat per tal de poder acollir aquests alumnes. És la nostra realitat, per això demanem i estem treballant amb el departament amb tota una planificació, amb tot un creixement, amb la necessitat d'aquestes noves places educatives, amb centres educatius, però en la immediatesa hem de donar resposta i aquests 5 grups doncs, reflecteixen aquesta necessitat real
d'aules a la ciutat. Els Reis Mags ja coneixen els noms dels ajudants que els acompanyaran a la cavalcada 2023. El 5 de gener, 20 infants de l'Hospitalet donaran suport a Ses Majestats des de la carrossa dels regals i dels carmels. Els infants han estat triats en un sorteig en què han participat 222 nens i nenes. Un cop ordenats els cognoms dels participants per ordre alfabètic, la dinàmica del sorteig ha consistit a triar a l'atzar un cognom i a partir d'aquest cognom i per ordre alfabètic s'han seleccionat els noms següents fins a completar el nombre total de places. L'Ajuntament de l'Hospitalet es posarà en contacte amb les famílies dels infants seleccionats per comunicar els resultats del sorteig i preparar la cavalcada. Les famílies amb nens i nenes de 0 a 3 anys del barri de Santa Eulàlia disposen d'un nou espai on poder intercanviar vivències i jugar amb els seus nadons, l'espai familiar Les Sabatetes. El casal d'infants i joves Quico Sabater ha obert aquest espai al carrer Rosell 2. Es poden fer les inscripcions de dilluns a dijous al matí al mateix centre. Tret de sortida de Les Sabatetes, un nou espai familiar dedicat a infants de 0 a 3 anys al casal d'infants i joves Quico Sabater de Santa Eulàlia. Una nova franja d'edat que s'estrena dins del casal amb la intenció de donar suport en el desenvolupament dels infants i proporcionar eines i recursos a les seves famílies. Donar resposta una miqueta a aquesta necessitat de les famílies, d'aquestes dificultats que tenen de conciliació laboral i familiar. Llavors fem un espai de tardes, vam començar ja des del 2002 amb infantil i primària, el 2018 vam ampliar la part de joves i ara hem vist aquesta necessitat, no, de dir que ens faltava aquesta franja de 0-3 i doncs bé, ens llancem a la piscina i per què no. Són moltes les famílies i molts els infants que hi ha aquest barri que necessiten un espai per compartir, sobretot, i no només pels infants, sinó per les famílies que tenen molta necessitat de compartir neguits que en aquesta etapa tan canviant que tenen els infants. A l'espai familiar s'afavoreix el joc lliure i espontani dels nadons mentre s'assessora i es dona suport als adults i s'afavoreixen les converses i l'intercanvi d'experiències. L'espai familiar va dirigit a l'etapa 0-3, en aquest espai primer farem una adaptació perquè clar, són molt petits i molt petites i després pues, sí que jo els acompanyaré i farem alguna activitat puntual, depèn l'edat del grup i les necessitats del grup i les famílies. L'espai familiar obrirà de dilluns a dijous de 10 a 12 i tindrà un preu de 10 euros mensuals. Les inscripcions ja estan obertes i seran presencials de dilluns a dijous de 11 a 1 del migdia. La Generalitat invertirà 4,1 milions d'euros en 5 escoles, 9 instituts i un centre d'estudis superiors de l'Hospitalet per millorar les seves instal·lacions i guanyar en eficiència energètica i en confort tèrmic. Les obres seran possibles gràcies a fons europeus i es faran per millorar l'aïllament dels edificis i combatre la calor i el fred. Per exemple, se substituiran algunes calefaccions. L'objectiu, segons informa el Departament d'Educació, és fer edificis més sostenibles, habitables, saludables i allargar-ne la vida útil dels edificis escolars. Aquesta setmana a la secció A mi m'agrada visitem l'escola Provençana, Santa Eulàlia. El Bruno, la Martina i l'Emma ens recomanen llibres i una pel·lícula. Hola, em dic Bruno i tinc 8 anys. Soc de l'escola Provençana, de tercer de primària. Us vinc a recomanar aquest llibre que es diu El detective Conan. El seu autor és Gosho Aoyama. El llibre és misteriós i divertit. El llibre va d'un adolescent detectiu que es diu Shinichi Kudo i se converteix en un nen de 6 anys. Per no ser descobert per ningú, es posa el nom de Conan Enogawa. És una col·lecció del detective Conan i el llibre és El 8. És un còmic
que és molt fàcil de llegir. Jo vaig conèixer el detective Conan per una sèrie de Goku. A mi m'agrada el còmic i la televisió. A mi m'agrada perquè fa investigacions molt divertides. Es recomano a tothom que li agradi els còmics. Us desitjo a tots i totes un bon dia. Moltes gràcies. Hola, em dic Martina, tinc 8 anys i vaig a l'escola provençana. He vingut a recomanar-vos aquest llibre que es diu El meu somni de ser una mama. L'escriptora es diu Nathalie Bellino. Aquest llibre tracta d'una nena que es diu Laura, que li agradaria ser de gran mama, i la Laura està enfeinada i té l'habitació a punt per el seu bebè. També, quan ja ha nascut el petit Pau, pues, quan arriben a la seva casa, la Laura un altre cop està enfeinada, banyant el bebè, i a la tarda li dona el biberó, i quan ja és una mica més gran, me'l porta al parc, i ahir es troben a més mames i entre elles s'expliquen les seves històries de mama. Aquest llibre el vaig conèixer perquè la meva mare me'l va regalar quan tenia 6 o 4 anys. Aquest llibre m'agrada molt perquè parla de molta tendresa. Jo tinc un germà petit i quan jo era petita a la meva mare li ajudava a cuidar el meu germà. Li recomano a les nenes que vulguin ser mama i que els agrada jugar amb les seves nines. Hola, em dic Emma, tinc 8 anys, vaig a tercer de primària a l'escola provençana. He vingut aquí a recomanar una pel·li que es diu Wonder. He portat el llibre, encara que encara no me l'he llegit, però la pel·li me l'he vist moltes vegades. La pel·li va de que el nen de la pel·li es diu August Pullman i quan comença a tenir escola tots li maltraten. A l'August li han fet 26 operacions. La seva cara és especial perquè va néixer amb una deformació. Quan arriba al col·le tots li maltraten i per la cara que té. I sempre porta un casc d'astronauta perquè de gran li agradaria ser astronauta i perquè no li vegin la cara. El segon dia fa un amic i de més en més va fent més amics. L'August és un nen molt llest i la seva assignatura preferida és la ciència. Jo estava veient Netflix i el meu tiet estava a la meva casa i em va recomanar aquesta pel·li. M'agrada perquè ningú s'ha de riure de ningú i per la gent que no ho sàpigui que vegi la pel·li per veure que ningú s'ha de riure de ningú. Jo ara em llegiré el llibre, per les nits ja llegeixo i sempre decideixo llegir aquest conte. Jo aquesta pel·li i aquest llibre li recomanaria a la gent que es preocupa del seu físic, que no es preocupi del seu físic perquè el físic no és tan important. I fins aquí Aula LH. Recordeu que podeu recuperar el programa a la carta al nostre web lhdigital.cat. També podeu obtenir més informació a les nostres xarxes socials, a Facebook, Twitter i Instagram. El pròxim dimecres us oferirem el darrer programa de l'any i per això tindrà alguns elements especials dedicats a les festes nadalenques. A l'entrevista parlarem del grup de teatre infantil i juvenil Capsa de Somnis, del Centre Catòlic, que enguany fa 30 anys. I també us oferirem un nou capítol de la secció Dones de Ciència i de la nostra col·laboració amb l'Escola Oficial d'Idiomes EOILH Explorers. Us hi esperem. Fins dimecres.